L'empresa Red Eléctrica no veu factible soterrar les dues torres d'alta tensió que es col·locaran prop de Son Puig a Palma. Avui a hora baixa ha tingut lloc la primera reunió entre l'empresa elèctrica, la Conselleria d'Energia i l'Ajuntament. La petició de soterrar les dues torres que havien fet els veïns de Son Puig tindria un cost molt elevat. El que sí que s'està estudiant ara són diverses opcions. Per exemple, col·locar-les més lluny perquè no suportin un impacte visual tan negatiu. Amb tot, des de la conselleria asseguren que no suposen cap risc per a la salut. Segons els veïns, està previst que es trobi una solució d'aquí a 2 o 3 setmanes com a màxim. Una línia soterrada sempre és molt més cara que una línia aèria i, per tant, té complicacions, però bé, ara estan fent feina molt a nivell tècnic. Dilluns mateix posem els tècnics a fer feina per analitzar diferents alternatives. El mandat o el que la reivindicació dels veïns és allunyar el màxim possible aquesta part visible, diguéssim, de la infraestructura, i, per tant, serà això el que agafem com a base per analitzar totes aquestes opcions.